Bé, la història del Josep està explicada i el que li interessi, l'aventura que ens ha passat, està explicada en un llibre. En un llibre que es diu Un fill inesperat en un sofà, de fet, com sempre fan els autors, no? He venido a hablar de mi libro. En català és Un fill inesperat i un sofà i en castellà és El hijo inesperado. Símbolo Editors i Arpa Editores. I hi ha un capítol que tracta d'això, del doctor Google, que això ho va fer la meva dona. Jo estava fent l'altra opció, que era trucar als amics i als coneguts i als psicòlegs i psiquiàtrics que coneixia, els de l'hospital i els de l'altre hospital, i estava buscant les visites, i la meva dona mentre va fer un dia el que no s'ha de fer, perquè jo crec que això sí que podem dir que no s'ha de fer, que és, sense cap informació prèvia, posar niño, 2 años, no habla, pam, return. I llavors li va passar el que explica en el capítol, que és que et cau l'abisme, perquè, clar, és un munt d'informació que entra sense cap filtre, que a més no té per què ser exactament la que li passa al teu fill, però, clar, tu t'enfonses allà, t'enfonses en la misèria.